Benvingudes una setmana més al Pica Lletres, aquest concurs de Televisió de Badalona, que el que volem és aprendre sobre l'ortografia catalana al mateix temps que ens ho passem molt bé. Avui ens acompanyen dos centres educatius de Badalona. Tenim a l'equip vermell a l'Escola Santíssima Trinitat, el Sergi, el Raül i la Tània. Benvinguts. Com esteu? Esteu nerviosos? Bé. Bueno, una mica. Sí, sí, bé. Oh, el Sergi amb les mans a la butxaca diu bé, bé, sí, tranquil, vinga. L'equip blau, tenim a l'escola Garbí, Pere Vergés, l'Arnau, el Pau i el Pau. Com estem? Bé. Bé. Sí? Sí, sí. Diré Pau del mig, Pau de l'extrem, no? Sí? Sí. Crec que ens entendrem, no? Sí. Sí, vinga. Doncs, presentats els centres educatius, aquí volem sentir és aquesta veu que ens acompanya sempre i que sabeu que serà qui ens dirà si les paraules estan ben lletrejades o no ho són, o no ho estan. Jurat, com estàs? Doncs sempre atenta, Montse. Concursants, dissipeu els nervis, que ho fareu molt bé, que tingueu molta sort. I tant que tindreu molta sort i tant que ho fareu molt bé, perquè hem vingut a passar aquí una bona estona i intentar concentrar-nos al màxim. Recordem una miqueta la dinàmica. La prova principal és la del lletreig. 5 nivells de dificultat creixent. Els 3 primers són 30 segons, el màxim de paraules lletrejades. I els nivells 4 i 5 tindreu 15 segons, cada un ho farem per torns, amb paraules més llargues i més complicades. Sí, a banda del lletreig, també tindrem altres proves lingüístiques, l'intrus, l'errada oculta i la gran paraula. Quin és l'objectiu? Doncs anar sumant punts per veure qui entra al Pica Ranking, que ja comença a omplir-se i ja molts centres comencen a escalar posicions. Som a punt? Comencem? Sí. Sí? Sí. Doncs ells ho diuen. Comencem. I comencem amb aquest nivell 1, començarem amb l'equip vermell, començarem amb el Sergi. Sergi, són 30 segons, són aquestes 12 paraules, 10 punts per paraula lletrejada, amb un màxim de 5 lletres, on hi trobareu verbs en infinitiu i on no hi ha homòfons. Sergi, la teva primera paraula és pit. P-I-T. Xaloc. X-A-L-O-C. Negat. N-E-G-A-T. Airós. A-I-R-O, amb accent tancat, S. Rella. R-E-L-L-A. Ast. A-S-T. Born. B-O-R-N. Suc. S-U-C. Noble. N-O-B-L-E. Molt bé! Jo deia, el Sergi està aquí i diu que bé, amb les mans a la butxaca, però escolta, per començar, molt bé, això funciona. Bé, vinga, anem a l'equip blau. Arnau, la teva primera paraula és Garbí. G-A-R-B i accent tancat a la I. Dits. D-I-T-S. Palma. P-A-L-M-A. Calà. C-A-L-A-R. Aspa. A-S-P-A. Pla. P-L, accent en català. Incorrecte, sense accent. Llens. L-L-N-S. Incorrecte, t'has deixat la E. Tacó. Vinga, que hem començat molt i molt bé aquest nivell 1. Anem al nivell 2. Aquest nivell 2, que també són 30 segons, amb un màxim de 8 paraules, 20 punts per cada paraula lletrejada, amb un màxim de 8 lletres. També hi podem trobar verbs en infinitiu i tampoc hi ha homòfons. Comencem també amb l'equip vermell, és el torn del Raül. Raül, la teva primera paraula és capital. C-A-P-I-T-A-L. Píndola. P-I-N-D-O. Incorrecte, l'hi porta accent.
Visible. V-I-S-I-B-L-E. Fluixa. F-L-U-I-S-X-A. Incorrecte, una sola X. Ave Maria. A-V-E-M-A-R-I-A. Drapaire. G-R-A... Correcte, és una D. Escolteu bé, sobretot, les paraules. Jo intentaré dir-ho de la millor manera possible perquè no ens confonguem. En aquest nivell 2 és el torn del Pau, el Pau del mig. Pau, la teva primera paraula és gasoil. G-A-S-O-I-L. Espiar. E-S-P-I-A. R. Ridícul. R-I-D-I-C-U-L. Incorrecte, la I porta accent. Arcada. A-R-C-A-C-A. Rocosa. R-O-C-O-S-A. Creuar. C-R-E... Incorrecte, es diu C. Diumenge. D-I-U-M-G-E. Gràcies. A punt ha estat aquesta última paraula, però ha quedat fora de temps. Tenim aquests dos primers nivells, ja hem deixat anar una mica els nervis. Sí, vinga, seguim amb l'intrus. Recordem que la prova de l'intrus són tres possibles jocs diferents que tenen una mateixa dinàmica en comú, que és trobar la paraula que no encaixa. Primer volem saber qui farà la prova de l'equip vermell, la Tània, i de l'equip blau... Jo. El Pau. Pau, del mig. Recordem, 25 punts per cada equip, si no encertem, hi ha rebot. Per tant, escoltarem bé les opcions de l'altre equip. Quina prova us ha tocat en aquest intrus? Aquesta paraula no encaixa. En aquesta prova, en què consisteix? Us plantegem una llista de paraules i heu de trobar la que no encaixa semànticament amb la resta. Sí? Vinga. La Tània diu sí. Vinga. Tània. Claqué. Bolero. Tango. Vals. Claqué. Bolero. Tango. Vals. La que no encaixa semànticament és... Diria que seria... No sé per què, però penso que és bolero. Bolero. Jurat. No és correcte. Rebot. Pau, tornem-hi. Claqué, bolero, tango, vals. Tango. Tango. Jurat, què hi diem? Tampoc. Per què? Volem saber per què. Doncs l'intrus el trobem en l'opció A, el claqué, perquè no cal ballar-lo en parella i perquè no és un estil musical com el bolero, el tango i el vals. Vinga, Pau, ara sí, és el teu torn. Tània, atenta per si hi ha rebot. Les paraules són planeta, coet, estel, satèl·lit. Planeta, coet, estel, satèl·lit. Coet. Coet és la paraula que no encaixa, jurat. Correcte. Per què no encaixa, jurat? Doncs no encaixa perquè és... no és un cos celest com ho són els altres. Doncs arribat a aquest punt, nosaltres el que volem saber... No, sí, el jurat ens dirà el nombre de punts que portem. Però potser ens diu qui porta avantatge. Doncs en aquests moments, i només per 5 punts de diferència, qui porta avantatge és l'Escola Garbí. Evitem aquest avantatge. 5 punts més pel Pere Vergés, però 5 punts no és res amb el que encara queda per endavant. Bé, és el torn del nivell 3.
Nivell 3, 30 segons de nou, màxim de 6 paraules. Ara són 30 punts per paraula ben lletrejada, amb un màxim de 10 lletres. Comencem per l'equip vermell, a nivell 3, ara és la Tània, al seu torn. Tània, la teva primera paraula és cercapous. C-E-R-C-A-P-O-U-S. Acumulador. A-C-U-M-U-L-A-D-O-R. Perímetre. P-E-R-I amb accent, M-E-T-R-E. Descontent. D-E-S-C-O. Molt bé! S'ho ha pensat molt bé la Tània, però pensar-ho bé ha fet que resolguem bé aquest lletreig. Molt bé, Tània. Vinga, acabem aquest nivell 3 amb el Pau de l'extrem. Pau, la teva primera paraula és companyia. C-O-M-P-A-N-Y-I-A. Incorrecte, no pots corregir. Imperdible. I-M-P-E-R-D-I-B-L-E. Travessia. T-R-A-V-S-E-S-S-I-A. Comptades. C-O-M-P-T-A-D-E-S. Temps! He fet el mateix. Mirat, ha entrat aquesta darrera paraula? Doncs sí, ha entrat. Sí, que ha entrat. Molt bé. Molt bé, aquest nivell 3, ja veieu que les paraules cada vegada són una miqueta més complicades i més llargues. Vinga, fem un descans d'aquest lletreig i anem ara a la Ràdio Oculta. La Ràdio Oculta, aquestes tres paraules que veuran els equips en què hem de detectar on és l'errada i, sobretot, corregir-la i corregir-la bé si volem guanyar aquests 25 punts. Recordeu que també tindreu rebot, és a dir, que passaríem la targeta en el cas que el primer equip no encertés. Bé, de l'equip vermell, qui participarà? El Sergi. De l'equip blau, el Pau. Vinga, comencem amb el Sergi. Girem la targeta. Les paraules de l'equip vermell són celest, molest, honest. Celest, molest, honest. On és l'errada, Sergi? Necessitem una resposta. Sergi, què em dius? No ho sé. No veig cap errada. No veus cap errada? No. Si no veiem cap errada, jurat. Doncs li saltarem el torn i farem rebot. Doncs rebot. Pau, al teu torn, amb les mateixes paraules. Vinga. Celest, molest, honest. Hem de trobar quina paraula té una errada i corregir-la. En Sergi no la veia, però l'errada hi és. A celest. Celest, i com la corregiríem? Se trencada. Jurat. Hem encertat la paraula que té l'errada, però no és aquesta l'errada. Doncs exacte, no és aquesta l'errada. Li hem d'afegir una E, si volem parlar d'un cos del cel, o una A, si volem parlar de l'instrument, però celest no és correcte. Celest no és correcte. Celesta. Bé, Pau, ara és el teu torn. Pots girar la targeta. Les teves tres paraules són hostessa, adreça, metgessa. Hostessa, adreça, metgessa.
Adreça. Adreça, la B, i on... com ho corregiríem? En lloc de doble S, C trencada. Jurat. Correctíssim. 25 punts per l'equip blau. Els primers 25 han marxat volant. Jurat, com anem? En aquests moments l'Escola Santíssima Trinitat ha aconseguit 240 punts. I l'Escola Garbí Pere Vergés n'ha aconseguit 270. Molt bé, doncs encara ens queden algunes proves per seguir avançant. Recordeu que els punts van en augment, per tant, encara ens queda molt. Ara on anem? Al nivell 4. Nivell 4, això cada vegada és més difícil. Ara tenim 40 punts per paraula ben lletrejada, un total de màxim de 12 lletres. Són 15 segons per paraula, recordeu. Començarem per l'equip vermell, anirem fent per torns. I podreu trobar verbs en infinitiu i conjugats, homòfons, cultismes, dièresis, guionets, perquè ho tinguem tot en compte. Jo us diré la paraula, us en faré una definició, us tornaré a repetir la paraula. Nosaltres el que volem és que vosaltres la digueu en veu alta, perquè així sabrem que l'heu entès bé. D'acord? El temps començarà a córrer un cop digueu la primera lletra. Sí? Ho tenim clar? Doncs vinga, comencem amb aquest primer... amb la primera paraula del nivell 4, i comencem amb el Sergi. Sergi, percentatge. Tant per cent. Percentatge. Percentatge. P-E-R-C-E-N-T-A-T-G-E. Molt bé. Aplaudiu, aplaudiu. Tant. L'Arnau m'agrada perquè somriu sempre que vaig a parlar amb ell. Clar que sí. Arnau, portabilitat. Qualitat de portable. Portabilitat. P-O-R-T-A-B-I-L-T-A. Incorrecte, t'has deixat la I abans de la T. Vinga, Raül, al teu torn. Indiferència. Manca d'interès respecte a alguna cosa. Indiferència. Indiferència. I-N-D-I-F-E-R-E amb accent obert, N-C-I-A. Molt bé. Pau, al teu torn, la teva paraula és procedència. Punt d'on procedeix una cosa. Procedència. P-R-O-T-E. Incorrecte. En català aquesta lletra es diu C. Hòstia, la C. En Pau avui anirà a dormir pensant que la C s'ha de dir C i no C. Alguna cosa haurem après, és fantàstic. Vinga, Tània. Arremolinada. Amuntegada en remolins. Arremolinada. Arremolinada. A, doble R, E, M-O-L-I-N-A-D-A. Molt bé. I Pau, acabem amb tu aquest nivell 4. Comparativa. Que compara. Comparativa. Comparativa. C-O-M-P-A-R-A-T-A. I, B baixa, A. Molt bé. Ja ho veieu que aquest nivell 4 és encara més difícil, però quan us concentreu i quan penseu bé les lletres, bé que surten. Molt bé. Després d'aquest nivell 4, anem a la gran paraula. Què hem de fer amb la gran paraula? Participareu tots dos centres a la vegada, tots dos equips a la vegada, i trobareu 9 lletres en aquesta targeta que teniu aquí a sota. I què es tracta? Doncs de formar la paraula més llarga, amb més lletres que pugueu, amb les que trobeu a la targeta. Paraules que siguin al diccionari, és a dir, que no ens les podem inventar. Verbs conjugats, diminutius, augmentatius, derivades... El que no s'accepten, sobretot, i que hem de saber, són noms propis i que no podem repetir les lletres. D'acord? De l'equip vermell,
el Raül, que té la pissarra preparada, de l'equip blau, l'Arnau. Sí? L'equip guanyador rebrà 50 punts, aquell que faci la paraula més llarga. En cas d'empat, ens repartirem els punts i convidem a tothom des de casa, que en aquests 45 segons tothom hi pot jugar. Farem un compte enrere i donem i girem la targeta i la pissarra. Sí? 3, 2, 1, girem. Són aquests 45 segons amb 9 lletres. A, R, O, A, D, A, S, V baixa i L. Quinze segons. Pensem en totes les opcions. Temps, mans amunt. No podem escriure res més. El que sí que heu de fer és que si en teniu més d'una, encercleu aquella paraula amb la que voleu participar. Arnau, encerclem la paraula. Raül, comencem per tu. Agafem la pissarra, la girem i l'ensenyem a càmera. Paraula roda. Roda. Dóna-li la volta, ensenya-la. Roda. Quatre lletres. Ben petit, eh? No vagi a ser que puguem veure bé escrites les lletres. Roda, jurat. Correcte. Roda, quatre lletres. Arnau, vinga, li donem la volta a la pissarra. La paraula roda també. Roda, quatre lletres. Bueno, és correcte, no jurat? Mejor que nada. És correctíssim. Doncs, repartiment de punts. 25 punts per cada equip. No hi ha cap dubte, no només que tingui quatre lletres, sinó que hem escollit la mateixa paraula. A veure, voleu comprovar quina era la paraula més llarga? Sí? A mi me n'ha sortit una, jurat. Quina t'ha sortit? Salvadora. Doncs sí, era una de les paraules més llargues que es podien fer. No tinc punts per donar-te perquè se'ls han quedat ells, però si no te'ls donaria. Una altra de les paraules que es podia fer amb aquestes nou lletres és avaladors. Avaladors. Molt bé. A veure si des de casa també han vist aquesta salvadora o aquests avaladors. Bé, molt bé. Doncs arribat a aquest punt, anem a la darrera prova del concurs, al nivell 5. Nivell 5. Ja ho dèiem, cada vegada paraules més difícils. Ara sí que necessitem la concentració màxima de tots 6. 100 punts per paraula ben lletrejada. A partir de 12 lletres, paraules de 12, a partir de 12 lletres, són 15 segons per paraula, com en el nivell 4, i anirem fent el mateix que fèiem abans, una paraula per cada concursant, anirem alternant. Podem trobar-hi verbs en infinitiu i formes conjugades, homòfons, cultismes, dièresis i guionets. També, per exemple, us torno a dir la paraula, us en faig una definició, us repeteixo la paraula, us recomano a tots que la diguem en veu alta, que vosaltres en el nivell 4 no deieu la paraula. Jo, recomanació, que això sempre ajuda. Recordeu que el temps no corre fins que no diguem la primera lletra. Vinga, Sergi, equip vermell, ens estrenem al nivell 5. Aconseguirem. Futur. Nosaltres arribarem a fer o a tenir. Aconseguirem. Aconseguirem. A, C, O, N, S, E, G, U, I, R, E, M. Recordeu que jo torno a dir-la quan acabi la definició. Arnau, funcionalisme. Teoria que explica els costums i institucions culturals per la funció que tenen dins del sistema. Funcionalisme. Funcionalisme. F-U-N-C-I-O-N-A-L-I-S-M-A. Incorrecte. Aquesta paraula s'acaba amb una E, no pas una A. Oh! Molt bé, Arnau, molt bé. Anàvem molt bé, clar que sí. Vinga, Raül, és el teu torn. Jo estic molt nerviosa, també. Amb aquesta prova sempre em poso molt nerviosa. Vinga, Raül. Multiplicaríeu. Condicional. Vosaltres faríeu créixer en nombre. Multiplicaríeu. Multiplicaríeu. M-U-T-I-P-L-I-C-A-R-I-E-U.
ELTIPLICARU. Molt bé, Pau, és el teu torn. Desvergonyides, que no tenen vergonya. Desvergonyides. D-E-S-B-E... Incorrecte, aquesta paraula s'escriu amb una B baixa, no pas amb B alta. Ostres, ha dit B baixa, que seria la B alta, no? Ai, els nervis, que ens traeixen. De B baixa. Vinga, les dues darreres paraules. Tània? Saponificador. Reactiu que produeix la saponificació d'un èster. Saponificador. Saponificador. S-A-P-O-N-I-F-I-C-A-D-O-R. Molt bé. Pau, la darrera paraula d'aquest nivell 5. Universalitzar. Infinitiu. Fer universal, és a dir, adaptable a tots els usos, formes, etc. Universalitzar. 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 Molt bé. Molt bé, ho heu fet molt bé. És molt difícil aquest nivell 5, requereix tota aquesta concentració màxima. Hem arribat al final, jurat, volem saber quin és el recompte de punts. Ui, jo crec que encara estan comptant punts. Les puntuacions finals queden de la següent manera. L'Escola Santíssima Trinitat ha aconseguit 685 punts. I l'Escola Garbí Pere Vergés n'ha aconseguit 435. Molt bé, molt bé. Enhorabona a tots dos equips. Enhorabona, perquè ho heu fet tots molt, molt, molt i molt bé. Diria jo, anem a repassar el Pica Ranking, però que amb aquesta puntuació de l'Escola Santíssima Trinitat, jurat, què m'expliques? Després d'aquest programa, el Pica Ranking queda de la següent manera. Tenim en quarta posició el Col·legi Jesús Maria, amb 465 punts. En tercera posició, l'Institut Talassa, amb 485 punts. En segona posició, l'Institut La Riera, amb 645 punts. I entra encapçalant el Pica Ranking l'Escola Santíssima Trinitat, amb 685 punts. Molt bé, molt bé. El Sergi gairebé no aplaudia. Sergi, no estàs content? Sí, sí. Ah, sí, sí, sí. Sí, sí. Ell és impassible, no? Ell no... No, enhorabona, companys, enhorabona, enhorabona a tots dos equips, ho heu fet tots molt bé, ja sabeu, tota aquesta dificultat que té. Doncs bé, així queda el Pica Ranking. Nosaltres hem arribat al final. Continuarem la setmana vinent amb més Pica Lletres. Que vagi molt bé.